Anem per la crònica castellera i ho fem de nou amb bones notícies. Bordegasses, els vilanovins sumaven ahir el tercer 4 de 8 descarregat en 15 dies. Va ser a Barcelona on s'hi celebrava la festa major del Camp d'en Grassot. Els groc-terroses van anotar el tercer carro gros de la temporada en una diada que van arrodonir amb 2 castells de 7. A Barcelona, com en les darreres dues ocasions, els bordegassos van tornar a apostar pel 4 de 8 com a castell de sortida. El van quadrar a la primera i va pujar amunt amb decisió. La quadratura es va mantenir en tot moment i la decidida pujada de la canalla va permetre coronar el carro gros amb facilitat. La descarregada va tornar a ser tranquil·la, cap problema important per una construcció emblemàtica a aquest inici de temporada pels vilanovins. A segona ronda els bordegassos van anar pel 5 de 7, un 5 que van descarregar a la segona després d'un intent desmuntat. A la segona, i sense cap incidència, els vilanovins descarregaven el desè 5 de 7 de l'any. 3 4 de 8 són una dada molt positiva, però 10 5 de 7 també deixen clar el bon estat de salut de la colla. La diada del Grassot, els bordegassos la completaven descarregant el 4 de 7 amb l'agulla. Amb el 4 de 8 totalment consolidat, ara els bordegassos treballen per poder fer un nou pas endavant. Fa temps que estem treballant el 3 de 8, encara no el tenim a punt del tot, falta veure com es materialitza i, evidentment, si fóssim capaços de fer el 3 de 8 abans de la festa major, doncs es tractaria de la festa major fer un pas més, no? Aviam, vull dir, no, tampoc volem córrer més del que la prudència recomani, no? Però creiem que estem pel bon camí, llavors es tracta d'aprofitar-ho i anar fins on tan endavant com puguem. A plaça també hi eren els Minyons de Terrassa, que van descarregar el 3 de 9 en folre, el 5 de 8, la Torre de 8 en folre i el Pilar de 7 folrat. Els anfitrions, els castellers de la Vila de Gràcia, van obrir plaça anotant-se el 4 de 8. A segona ronda van fer 2 intents desmuntats de 3 de 9. Descartats els 9 pisos, van descarregar el 3 de 8.